Nosaltres proposem i considerem absolutament justa i coherent aquesta proposta, entre altres coses a l'exposició que s'ha fet a l'escrit inicial i més enllà dels motius econòmics que hi ha per la pròpia dignitat de la persona i el que suposa per una persona tenir una feina remunerada. Sí que és cert que hi ha motius que també des d'un punt de vista econòmic podien ajudar a entendre aquesta moció com absolutament necessària, com podia ser el fet d'incrementar el consum, de tenir més diners per part de les famílies i de les persones físiques en general per poder donar una altra vegada vida a la roda del consum. A més, en aquesta ciutat i en aquest país hi ha una desigualtat més encara, que és que els que d'alguna manera viuen aquí tenim un preu efectiu sobre la bossa, sobre la despesa de l'economia domèstica més alt que altres zones de l'estat espanyol. A ningú se s'escapa que una de les despeses més importants que té l'economia domèstica és l'habitatge. I a més, també sabem tots que aquí a Castelldefels especialment el preu metre quadrat, tant sigui propietat o lloguer, és més elevat que en altres zones. Per tot això, creiem acurada, justa, imprescindible aquesta moció. Nosaltres, des del nostre grup, ja ho hem defensat a l'àrea metropolitana, hem impulsat d'una manera activa aquesta moció i, a més, crec que tenim dret com a consumidors a saber aquelles empreses que estan respectant això i obrar en conseqüència amb la nostra compra diària. Per això demanaria el vot a favor de tots els partits polítics d'aquest consistori.